Al llarg d'aquestes setmanes estem elaborant des de Ràdio Comerç aquests programes d'entrevistes amb comerciants d'origen divers, un programa que es diu Denominació d'Origen, i volíem parlar-ne amb el regidor, precisament que a dins de la ciutat porta els temes de migració i interculturalitat, Marc Serra. Molt bon dia, Marc. Hola, bon dia. A més, és un projecte que precisament estem iniciant en el districte de Sants Montjuïc i coincideix també que ets regidor de Sants Montjuïc. Com veus aquesta idea de posar en valor precisament la feina que fan tot el comerciant migrant que existeix a la ciutat de Barcelona? Doncs jo crec que és una excel·lent iniciativa per treballar cap a l'objectiu que tenim, aquest horitzó que tenim de convivència intercultural a la ciutat. Un dels elements és la visibilització, que és un element imprescindible perquè existeixi aquest diàleg intercultural. Si no ens reconeixem entre uns i altres, si no ens visibilitzem, si no veiem i reconeixem el nostre, en aquest cas, veí comerciant, que potser no sortirà tant en els mitjans de comunicació, que potser no se'l veurà tant en els actes públics, doncs és molt difícil que hi pugui haver aquest diàleg de tu a tu entre els diferents orígens, entre les diferents cultures, les diferents motxilles culturals que tenim els veïns i veïnes d'aquesta ciutat tan diversa. Portes un tema de participació a l'Ajuntament i sí que és veritat que els últims anys les comunitats del món s'han agrupat, s'han associat, han fet moltes activitats i formen part de l'ecosistema urbà de Barcelona. Però la visibilitat de persones d'origen divers que s'integren en les entitats ja consolidades o pròpies, com podria ser els comerciants o qualsevol altre, potser encara no ha arribat al punt de representativitat tal com existeix dins del que és la ciutat, de les dades, diguéssim, de població autòctona i població diversa. Aquesta transició a sumar-se a les entitats de la ciutat s'està fent progressivament, costa, hi ha hàndicaps, com ho veiem? Evidentment que costa, però mira, jo us posaré un exemple que crec que ajuda també a donar-nos algunes pistes sobre com hem de fer les coses. Pel que fa a participació, portem molts anys dient, ostres, les persones immigrades no assumen en els espais de participació preestablerts, i en algun moment ens hem preguntat, ostres, però és que hi ha un interès pels projectes que es desenvolupen, que són projectes que moltes vegades surt de la població autòctona, de la població blanca, i en canvi, quan generem espais de participació molt més oberts, en què la ciutadania no ha de debatre sobre propostes que es fan des del govern, sinó que pot proposar directament les seves propostes, doncs veiem com la resposta de la població immigrada o dels fills d'immigrants, que encara són llegits com a immigrants, és molt bona. I us posaré un exemple concret, els pressupostos participatius. Un dels projectes més votats, el més votat en la fase de priorització de pressupostos participatius, va ser justament la construcció d'un camp de críquet que va acabar guanyant, va acabar sent seleccionat i que va ser proposta de la comunitat pakistanesa, de la comunitat bengalí, a la comunitat índia, sobretot de fills d'immigrants, de joves que havien nascut aquí, i que es van llançar en bloc milers de persones de la comunitat participant per això, justament perquè fins ara el seu esport, que era el críquet, estava minoritzat, estava invisibilitzat, no estava suficientment representat en els diferents espais. I això no vol dir que sigui un esport minoritari o que hi hagi poca gent que el practiqui, sinó que té poc reconeixement social. Jo crec que aquesta petita bretxa que hem obert en aquest camp l'hauríem d'obrir també en molts altres camps, com pot ser l'àmbit del comerç, o com pot ser altres àmbits més de la participació en el territori. A tots aquests 10 comerciants, en aquest cas del districte de Sants Montjuïc, també els hem preguntat com els tracta la gent. I és obvi que la gent normal tracta bé a tothom, però sí que hi ha alguns elements que tenim interioritzats, potser els autòctons. És a dir, el comerç migrant, associar-ho amb la manca de qualitat. Potser perquè va venir una gran onada fa 20 anys que allò era campi qui pugui. El segon tema, això s'ha anat millorant, és clar, el segon tema, la llengua. És a dir, com ens dirigim també a totes aquestes persones i a vegades tenim la mala costum, no sé si és mala o bona, depèn del que opinis tu també, de dirigir-nos en castellà perquè pensem que no ens entenen. Què hem de fer amb aquests dos elements? És a dir, aquesta percepció general ciutadana del migrant i del que ven i el producte que ofereix i també el tema lingüístic. Bé, jo crec que el primer que hem de fer és intentar desmuntar els tòpics, perquè si ens guiem per estereotips ho tindrem complicat i segurament que a vegades li farem passar una mala estona a l'altre i nosaltres també alguna vegada ens posarem vermells perquè se'ns desmuntarà. Mira, amb dades sobre la taula, la població immigrada que arriba a la ciutat de Barcelona, per exemple, és una població immigrada que està més formada, hi ha un percentatge de població universitària més alt
que els autòctons. Per tant, aquesta idea que podem tenir, no, de que són persones que venen poc formades, poc preparades, no, i que per tant poden tirar endavant projectes comercials de poca qualitat, jo crec que l'hem d'anar desmuntant, no? Moltes vegades aquesta percepció està basada en estereotips pel seu ús més difícil o més vaga de la nostra llengua, no? Justament, però quan tenim una estona i ens en anem més enllà del bon dia, bona tarda, no? I tenim una conversa i ens expliquen, no, la formació que tenen, la feina que feien en el país d'origen, no? Doncs podem veure com tenim arquitectes, com tenim enginyers, com tenim sociòlegs, com tenim advocats o advocades, metges, metgesses, infermers i infermeres, doncs fent de comerciants, per exemple, no? I dedicant moltíssimes hores al comerç de barri. Això no vol dir que hi puguin haver comerç de barri d'origen migrant, que puguin ser de mala qualitat o que puguin ser de persones que no estan suficientment formades. Però crec que guiar-nos per estereotips sempre ens acabarà portant a l'error. Pel que fa a la llengua, absolutament d'acord en què és una mala costum canviar de llengua. Jo crec que aquesta és una cosa que cada cop la gent tenim més clara. Si no som capaços de tractar el veí, no, d'origen immigrat com a català, com a barceloní, i no som capaços de dirigir-nos en la llengua que és la llengua vehicular, que és el català, serà molt difícil que construïm un paisatge lingüístic, no, doncs cohesionat, tal com l'hem vingut defensant els darrers anys. En tot cas, això, els que som catalanoparlants, la resta que facin el que bonament puguin. Precisament aquest programa el que vol és desmuntar això, no? Aquesta mena d'estereotips que a vegades doncs, encara trobes a la societat, no? I ho veiem amb botigues d'alta qualitat, amb gent que parla català, espanyol i moltes altres llengües, però sí que també hi ha hagut, i fins i tot sembla que des de les administracions es potencia a vegades, no? Per una gent els hi fem segons quina activitat, migració, buscant el tema intercultural, buscant el tema... I altres els hi fem els expats d'ells, no? És a dir, uns són expats i els altres són migrants. Això com ens ho mengem, no? Perquè a vegades també és un conflicte que ho veus fins i tot institucionalment, no? I veus amb les activitats, i veus amb el que passa el dia a dia. Segons d'on venen, no? Sembla que els hem de fer hem de fer polítiques, que és obvi, perquè hi ha gent que té estudis, com deies, i hi ha gent que ve amb una mà davant i una darrere. Com això, aquest equilibri el mantenim? Bueno, jo crec que això és un exemple molt bo de com aquests estereotips que hi ha s'acaben reproduint, no? I promovent per part de les institucions, no? Fins i tot hi ha institucions, no, que tenen serveis específics pels comunitaris i serveis específics pels extracomunitaris, no? Pensant que només els comunitaris són els que venen aquí formats i se'ls ha d'acompanyar en l'emprenedoria i que els extracomunitaris se'ls ha d'acompanyar en l'accés als serveis socials, no? I l'atenció a la vulnerabilitat. Crec que cal trencar amb això i en una ciutat com Barcelona encara tenim moltíssima feina a fer. 20% de les startups diu que les munten persones d'origen divers, amb denominació d'origen. Per tant, doncs, també val incidir en aquest assumpte. Per anar acabant, el paper de les associacions, no? I en aquest cas de les associacions de comerciants a l'hora d'acompanyar, de guiar, d'iniciar activitats dins dels barris, d'explicar-los com va això, com és aquest ecosistema comercial català, el seu paper, no? Com el consideres? Doncs bé, jo crec que aquí darrerament hem vist molts avenços, no? Que és innegable el fet que estiguem ara mateix, no, en un projecte promogut per una associació de comerciants del territori, no? I que hi hagi aquest interès en visibilitzar el comerç d'origen divers, jo crec que ja és una gran gesta. És evident que hi ha una major sensibilitat, no, per part de les juntes de les associacions de comerciants, també cada vegada tenim més associats d'origen divers. Per part de la dinamització cada cop s'inclouen més activitats, no? En l'àmbit de la mirada intercultural, però encara tenim molts reptes en aquest àmbit i són reptes semblants als que tenim per la incorporació de les persones d'origen divers a la institució. És a dir, que seguim fent una mirada a la inclusió que és una mirada de dalt cap a baix, no? D'alguna manera. De la mateixa manera que seguim tenint un ple de l'Ajuntament de Barcelona doncs encara massa blanc, o seguim tenint una institució encara massa blanca, doncs, per desgràcia, també els eixos comercials, no? Sobretot si anem a les juntes, no? I a les presidències, doncs encara segueixen sent, no, massa blanques i reflexen poc aquesta diversitat. Per tant,
crec que el punt d'inflexió, el salt qualitatiu per incorporar la diversitat, no el donarem fins que les persones d'origen divers puguin estar no només com a subjecte passiu de les activitats que s'organitzin des de les associacions comercials, que ja està bé, sinó sobretot com a subjecte actiu, que puguin incorporar-se a la Junta. Això és complicat, perquè no només és una resistència dels membres actuals, sinó que sobretot també és una falta d'empoderament a vegades dels nous associats. Però ara cap aquí anava, amb algunes excepcions. En el districte tenim una associació comerciant nova, liderada per una dona d'origen divers llatinoamericana. Jo crec que això ens dona també alguna esperança de que les coses estan canviant. Però ja et dic que crec que cal fer aquest canvi de xip i no esperar simplement que s'incorporin el que ja venim fent, que n'hi ha alguns que s'incorporaran, sinó també que puguin pensar com fer les coses d'una altra manera. I justament aquí hi ha el repte de la mirada intercultural. Gràcies, regidor Marc Serra, per participar en aquest programa que anomenem denominació d'origen precisament per visibilitzar aquest comerç migrant d'origen divers que hi ha a la nostra ciutat. Gràcies i felicitats per aquesta iniciativa.